El Servei Integral d'Atenció a la Dona, SIAD, el van iniciar fa uns 2 anys un grup de llevadores de la SAS. Pretén ser un punt de referència informatiu per totes aquelles dones i població en general que vulguin informar-se sobre salut sexual i reproductiva. El passat 8 de març es va anunciar que aquest servei administraria de manera gratuïta la píldora de l'endemà. I avui dia això encara no és una realitat. La píldora del dia després és una novetat, molt novetat. De fet, encara no s'han distribuït pels centres perquè a nivell burocràtic s'ha hagut d'anar parant una miqueta el procés. Els responsables del servei asseguren que això arribarà en breu. Que s'havien d'aprovar els protocols, però ja estan aprovats i en molt breu tindrem la píldora del dia després a nivell gratuït als centres de salut, que això està molt bé. El problema és que aquest servei a Andorra és molt poc conegut i actualment l'utilitzen una mitjana de 4 o 5 usuaris al mes. ¿El sé qué? Ni idea. És que si no sé què és, no et puc dir si és útil o no. El SIAD afirma que el servei es coneix als centres de salut i als punts joves, però els punts joves no estan segurs de conèixer el servei. A veure, suposo que és el tema del SAS, algo vinculat al SAS, no? Específicament no. I des dels punts juvenils consideren important fer publicitat d'aquest servei per arribar més als joves. Perquè als punts joves nosaltres treballem per això, qualsevol tipus de demanda o necessitat mancança per part dels joves que estigui ben informat.